I per l'hora creativa de naturals hem fet la iniciativa de l'Escola Verda. Sabeu què vol dir que intentem que l'escola sigui verda? No digueu la pintem de verd, Ens referim a que sigui una escola més ecològica i que respectem més el medi ambient. I el que volem intentar és que a l'hora d'esmorzar no porteu paper de plata, ja que contamina, sinó que porteu altres materials com pot ser paper, una bossa de plàstic, un tàper, entre altres coses. A més, uns altres alumnes de la nostra classe ficaran unes papereres per poder reciclar els materials, ficar els vostres noms i cada dia qui porti paper de plata ho haurà de marcar. A final de curs, qui no hagi portat paper de plata se'l premiarà amb un premi. Nosaltres som els alumnes de tercer d'ESO i us venim a penjar un mural que anirem penjant una setmana a cada classe de primària sobre com acaben les deixalles i les cremes. I dir-vos que no s'ha de fer perquè aquestes deixalles poden danyar els animals marins i fins i tot matar-los o extingir alguna espècie. Alguns exemples senzills poden ser com els envoltoris de plàstic, com el salvoicao, els KitKats, el paper d'alumini que no heu de portar per al concurs que estem fent a la nostra aula creativa, les llaunes, com les de Coca-Cola o Fanta, les ampolles de plàstic que beveu d'aigua, suc, etc. I també les bosses de plàstic que heu vist en molts súpers, que com veieu aquí sembla una medusa i pot afectar als animals marins. El color que correspongui, que ja vam posar. I això quin color aniria? Algú sap? El màgic és de plàstic. El groc.